El sector turístic del Delta de l'Ebre se prepara per a penjar el cartell de complet durant la Setmana Santa. Les previsions marquen que se podria arribar a xifres entre el 90 i el 100% d'ocupació entre el dijous i el dilluns de Pasqua als establiments d'ecoturisme. La previsió és del 90-95-100% en funció del tipus de la tipologia d'allotjament. Per tant, estem molt contents i molt agraïts també del visitant, no?, que ve aquí al Delta de l'Ebre en busca de natura i desconnexió, i la veritat que aquí tenim molt atractiu turístic i jo penso que el teixit empresarial l'estem a l'alçada per a poder atendre a tothom, no?, i allotjar a tothom. Després del confinament del 2020, el Delta va ser una de les destinacions preferides per a visitar durant la Setmana Santa i els estius. Des del sector confien en que la tendència dels dos darrers anys se mantingui. Jo penso que aquesta tendència, no?, alcista, de que cada vegada més la gent busca espais naturals per a poder desconnectar, és creixent i la veritat és que és notòria, doncs perquè des del Covid, i fa feo dir-ho, però bueno, sembla ser que ens hagi afavorit, perquè cada vegada el visitant, tant català com nacional, tira més cap a aquests espais naturals i cap a aquest tornar a connectar amb la natura, no? Tot i això, esta Setmana Santa serà la primera sense restriccions i el sector se mostra esperançat en poder tornar ja a la normalitat.